Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Joan Borja i Sanz, vaig néixer a Alacant el 24 de gener de 1968 i faig de mestre en la Universitat d'Alacant. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i vaja, com acostumem a fer, anem a fer un repàs un poc biogràfic, no?, per comprendre millor com has arribat a fer tantes coses que has muntat. Òbviament, si alguna cosa ha marcat la teva trajectòria és ixe amor per la llengua nostra. Cert, perquè sóc enamorat de dues coses que no sé si són la mateixa. Sóc un enamorat de la vida, en primer lloc, i sóc un enamorat de les paraules. I no sé si és dir la mateixa cosa, saps? Perquè he arribat a la conclusió convençuda que l'ànima de les persones, com la dels pobles, és feta de paraules. Ha quedat preciós. Però vull dir, clar, tu naixes a Altea, que és un municipi, diguem, a la Marina, en un... era una presència de la llengua prou forta, i com, quin és pot ser el moment en què tu eres conscient de que estàs enamorat de les paraules? No ho sé, això suposa que és una maduració, no hi ha un moment exacte, però sí que fa molta introspecció sobre aquesta malaltia d'amor, no?, que és la passió per la llengua, per les paraules, pels idiomes, i suposa que Alacant va ser un espai decisiu en aquell procés de conscienciació lingüística, per dir-ho d'alguna manera. Jo era un animalet de ciències, jo vaig estudiar el col de ciències i em vaig matricular en magisteri per l'especialitat de ciències que hi havia en aquell moment, i la meva passió eren les matemàtiques, la física i les ciències heavy, no? I recorde que estudiava música també i vaig patir, s'ha de dir patir, o vaig viure una anècdota una mica que em va desconcertar, i és que en l'escola de magisteri, en aquell moment no era facultat, un dia la mestra de música, que era una dona, en fi, una dona major, i la gent intentava vacilar-la, li van preguntar: Esperança, explica-nos què és el dodecafonisme. I Esperança probablement no devia saber-ho. Va dir: ai, això que lo explica el del conservatori. El del conservatori era jo, saps? Esperança era de la Lucía, i clar, jo havia coincidit en ella en espais lúdics, on la llengua, el carrer, en fi, en festes de la Lucía, i la vaig mirar a la cara i se'm va activar això que sé ara, que es diu una norma d'ús. Em vaig quedar mirant Esperança, li vaig mirar la cara i em va eixir espontàniament i reflexivament. No era una provocació per a ningú en aquell moment en què a la façana de l'edifici posava encara Magisterio Espanyol, eren uns altres anys. I mira, Esperança, això del dodecafonisme és molt fàcil. Dodeca, això vol dir 12, doncs és una composició amb escales de 12 sons en semitons, i comença a fer-li l'explicació i de cop i volta, mauquen, jo era una criatura, en fi, amb totes les innocències del món, i allà es munta un pollastre, i comencen alguns carralls, que traduzca, aquestes coses podien passar a l'Alacant de l'any 86, que és quan estic parlant-vos, o 87. I jo vaig, no sé, instintivament vaig tindre, doncs sí, ara traduiré, però traduiré a l'anglès, perquè recordava una anècdota que diuen que algú havia dit que es peare i se li van burlar i etcètera, i vaig traduir però a l'anglès, no al castellà. Però ja t'ho dic que com un mecanisme de pura defensa, dir: això què és? Escolta, jo he vingut a classe i jo no vull conflictes amb ningú. I automàticament l'altra meitat de la classe es va posar a aplaudir pel gest aquell de traduir a l'anglès, i jo vaig dir: així passa alguna cosa, no? Així passa alguna cosa. I efectivament, allí passava alguna cosa, no? Passava, jo crec que una de les aventures culturals més importants de l'Europa occidental en els últims 100 anys, que era l'aventura de la reconciliació i la vivificació d'un poble amb la seva pròpia llengua. I això no és cap broma, no? Això jo crec que en matèria de civilitat i de cultura, insistisc, una de les aventures més extraordinàries, més apassionants,
a mí m'ha condicionat tota una vida, com es pot comprendre, però és que no sé imaginar una Ítaca més suggeridora i més atractiva, més raonable, més de trellat, per dir-ho a la valenciana, que això de l'enamorament de les paraules. Salvant les distàncies és una anècdota semblant a faig a la presa de consciència idiomàtica d'Enric Valor, que és una de les teves grans passions. Ell deixa Castalla per anar a Elda i és en Elda on agafa la consciència lingüística. Uh-huh. Sí, és això. Jo crec que a voltes hi ha una dita popular que diu de cada bolet una lliçó, i per al canvi de context sociolingüístic va ser important. De tota manera, tampoc no voldria... Elda és un assumpte i Alacant és un altre, sociolingüísticament parlant. No? Elda es completa un procés de substitució lingüística ja en el segle XVIII i és una ciutat, però a Alacant al mateix temps que em va donar el no sé, si vols dir simbòlicament, aquell instant va ser el que em va despertar unes reflexions. Jo no vaig poder dormir aquella nit. I què passa? Jo no sé si era conscient que parlava dos idiomes, comprens? Però al mateix temps que això, automàticament a Alacant vaig trobar unes amistats, este tio qui és el que algú va pensar, es van posar en contacte amb mi, i l'Alacant d'aquell temps respirava una vida cultural en valencià extraordinària. Jo recorde ara amb un punt de llor i idealitzat, segurament, el fet que a les nits podies anar al barri, a la Naia, i ahir hi havia tertúlies literàries, s'enjuntava una sèrie de gent, i després les tertúlies literàries de la Rebolica. No, Alacant, clar, era la ciutat que dinamitzava la gent que ens enjuntàvem i ens aplegàvem al voltant de la universitat, i això també em va propiciar. Vull dir, no m'agradaria deixar una imatge d'Alacant com a ciutat hostil que en negatiu em va despertar una consciència lingüística, perquè no seria just. Alacant és la meua ciutat i en fi, la puc criticar tant com me l'estime. No? I a mi Alacant... En aquell moment em va donar la coneixença d'una sèrie de gent, que encara tenim un grup de WhatsApp que es diu La Colleta, de la mà de la qual jo vaig descobrir que no solament teníem una llengua, i això vol dir que teníem una manera de viure, veure, comprendre, corprendre, aprendre i aprendre la realitat, que no és millor ni pitjor que cap altra, però que és la nostra, la que s'ha forjat així, d'acord amb una aventura. Ja saps que darrere d'una paraula hi ha una adherència cultural que ens parla del nostre esdevenir, no? Com a poble, i la nostra capacitat d'adaptar-nos al medi, a unes circumstàncies històriques, i etcètera, etcètera, etcètera. Dic que no solament em vaig trobar que formava part d'una tribu amb una llengua, sinó que amb aquella llengua s'havien escrit algunes de les pàgines més determinants de la història de la humanitat. Això sona molt grandiloquent, però això és així, com bé que els valencians en tinguem una consciència. Sense el tirant lo blanc no t'expliques l'evolució de la prosa, no? A escala universal. Sense el Cias Marc, no? Hem condicionat d'alguna manera l'evolució de la literatura universal. Això es diu fàcil i no ho sé. Mira, per estimar-te una cosa, hi ha un requisit que és conèixer. Només les coses que coneixem mínimament tenen perill de ser estimades com cal. I jo a Alacant vaig anar a fer allò que diu, no? A la manera tan humil i discreta com va ser, no? I en les meues limitacions, però vaig anar a ciutat a aprendre dels qui en sabien, no? A aprendre dels qui saben. I en la mesura que vaig aprendre quatre coses, per sempre mai més me les he estimades amb el cor en la mà, no? Efusivament, nuament, no? Com una passió, com una veleïtat o una debilitat, com un deler. Podem dir el nom d'aquestes persones de qui has après? Sí, per descomptadíssim. Mira, jo recordo que una persona que mai, de la mà de la qual vaig entrar a conèixer aquelles tertúlies que es feien, era Carles Cortés, que després va ser el vicerrector de Cultura fins fa quatre dies, durant molts, molts anys, que estudiava Filologia Catalana, que això en aquell temps era una aventura absolutament exòtica per a mi, que era, ja dic, un animalet de ciències. I, però vaja, jo recordo unes tertúlies literàries, conèixer Lluís Alpera, que estava allà sempre en tots els fregalls i tots els saraus, i no ho sé, i recordo que en la colleta aquella teníem una tertúlia literària, Imma Contrí, que ens ha faltat, era una persona que venia amb Mila Espinosa, Patricia Alberola, després, i una sèrie de gent que em van invitar a fer una peripècia mortal
I quan vaig acabar magisteri en l'especialitat de ciències, vaig ser jo que es va matricular en un curs PONT que hi havia en aquell moment en els plans d'estudis per a fer filologia catalana. De tal manera que vaig fer un any d'adaptació i ja podia entrar a quart de les velles llicenciatures, que eren de 5 anys, de manera que amb 3 anys de mestre en l'educació de ciències, en l'especialitat de ciències primer, i 3 anys després d'un curs PONT i quart i cinquè de filologia, vam poder estendre el paperet de dos titulacions universitàries. Però no és només la formació. Jo recorde que hi ha magisteri, això vull aclarir-ho, i em vaig apuntar en un pla paral·lel que no estava ni en el pla d'estudis ni res. Fem unes classes en unes catacumbes, eren unes aules al soterrani de l'edifici, a les 8 del matí, fora d'horaris, allò. Semblava, jo què sé, es notava que era una excepcionalitat, i que, de fet, insistís, no entrava ni en el pla d'estudis, ho fes voluntàriament i al marge, diríem, de l'horari convencional. I allí vaig començar a aprendre ortografia. Jo vaig començar a estudiar filologia catalana quan vaig acabar magisteri pràcticament analfabet en la meva pròpia llengua. I recorde que aquelles classes les feia Jaume Lloret de la Vila, i després Biel Sansano i Joan Ponsoda. Joan Ponsoda va ser un altre dels mestres que vaig tindre allí. I després, home, si ja em posa a dir noms, jo crec que és de justícia recordar els professors que en fi, van iniciar en la vora les paraules, en definitiva, en la facultat. Rafael Alemany, Enric Balaguer, el mateix Lluís Alpera, Josep Martínez, allò va ser, en fi, un luxe. Tantíssims, Marinela García, Llucia Martínez. Ara he dit una rastrera de noms i no oblidaré algun i serà un pecat mortal, però saben, ara després van esdevenir companys, el mateix Joan Ponsoda també va fer classes després allà, i els companys de promoció. Això va ser una altra sort gran, no? Quan fas un viatge que a Ítaca és important la tripulació, no? Els companys de les singladures, i vaig tindre la sort enorme de caure en un grup de gent, molts dels quals encara són molt, molt amics, en què funcionaven com una cooperativa de generar apunts, perquè en aquell temps no hi havia les monografies, els materials, i en fi, ha sigut sempre un consentit de la vida, en aquesta sensació, no? Que segurament me n'enamore tant de les coses perquè he tingut tota la sort del món, i una sort gran va ser en aquells anys d'adolescència madura o joventut prematura, com vulguis dir-ne, entropeçar en tanta gent bonica que em va acompanyar en el viatge de l'enamorament, perquè en definitiva, mira que el dic, en la filologia com en qualsevol branca del coneixement, no? La curiositat i el gust per aprendre, això jo crec que és un dels motors, és el motor de tot, fins i tot en l'amor hi ha en la base, si em fas dir, el motor de la curiositat, no? I de voler aprendre. I això és un regal dels déus, no? Dels ordenadors de les galàxies, que diria Enric Valor. Per ubicar-nos, estem parlant aproximadament de l'any 88-90, no? Vaig estudiar 86 i 89, magisteri aquell de l'especialitat de ciències. 89-90 vaig fer el curs PONT, i després del 90 al 92 vaig fer els dos cursos restants mentre treballava en una acadèmia. En fi, van ser anys molt, molt intensos. Però sí, sóc de la promoció del 92, una promoció olímpica. Continuem parlant d'aquests temes. Abans t'has definit, no?, com un consentit per tot l'enamorament que tens de les coses que tens oportunitat de conèixer. Un d'aquests temes del que jo crec que és el referent així en el nostre país és l'obra de Carmelina Sánchez Cudillas. Per sort, hi ha molts referents al voltant de l'obra de Carmelina Sánchez Cudillas. Mira, això que el comentava, no?, de la sort dels companys de viatge. Saps que 2020-2021 ha sigut el doble any Carmelina Sánchez Cudillas, es va declarar el 2020, però per raó de la pandèmia es va prolongar al 21, i he de dir que ha sigut un afortunadíssim de formar part del Dream Team de la Comissió Carmelina, com a comissari extern, de la Comissió Carmelina de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb una gent tan excepcional com la Verònica Cantó, Aima Cerdà, la Tudi Torró, Maribel Guardiola, que això, en fi, se li hauria de fer un monument al mig d'una plaça que portava el seu nom, del treball que Maribel ha fet com a presidenta de la comissió, i després, doncs, la meua companya de solituds periones, no?, l'altra comissària externa, que ara
entrar com a acadèmica, per cert, en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, un gran fitxatge, que és Maria Àngels Francesc. I després, en fi, no ho sé, sobre Carmelina hi ha molta gent que ha escrit coses sensacionals. Ara eixirà el 19 de novembre, es presentarà no solament l'obra completa en dos volums, sinó també un monogràfic que es dirà Des de les fronteres del silenci, aproximació crítica a l'obra de Carmelina Sánchez Cutillas, i allí tantíssima gent que ha estudiat com cal l'obra de Carmelina farà les seues aportacions. No ho sé, pensi ara una referència com Maria la Cueva, també, o... No ho sé, ara si em dic els noms sí que tinc perill de no dir-los tots des del monogràfic, però vaja, serà una festa del coneixement a propòsit de Carmelina. I tornem a la cançó que teníem. El coneixement sobre Carmelina és el fonament sobre el qual podem construir la reconciliació amb una de les veus més extraordinàries, més delitoses, no? de les lletres valencianes contemporànies, la veu de la gran escriptora valenciana del segle XX. I crec que ha passat alguna cosa important, ara que parlem de Carmelina, amb això de l'any Carmelina, i és que és la percepció que tinc jo, segurament perquè estic molt involucrat en tots els projectes, totes les activitats, tots els actes, però diria que Carmelina era la gran desconeguda i ja no. I que on vas, oh sí, Carmelina, caram, Altea, eres Altea, caram, quina sort, no?, en matèria de Bretanya, Carmelina. I és veritat, no?, les veus és important que siguin de qualitat, però és important també que tinguin els seus amplificadors i que penetren en tota la societat. I mira, crec que les institucions tenen aquella obligació, no?, de servei públic, i que ha estat modèlic, això de l'any Carmelina. Ho dic perquè puc dir-ho, perquè sóc una persona externa a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, he vist el treball diríem, des de la llotja, des de fora, i crec que és modèlic, no? Això de les efemèrides, el centenari de no sé qui, l'any de no sé quants, tenen un sentit en la mesura que són un pretext per a fer una mica de pedagogia social, que la gent es troba les grans joies del nostre patrimoni cultural i que sobretot se les puga disfrutar, no? Al final la cultura és per això, per viure una mica més feliços, més amb major plenitud i amb un grau més de civilitat, no? És a dir, de justificar amb un mínim sentit, no?, més plaentment i amb més trellat l'estrany viatge de la peripècia vital. I en el teu cas, com vas descobrir a Carmelina? No sé si m'estic enrotllant més del compte, però aquesta pregunta que em fas té una resposta tan bonica. Avant, mira, avant. Te l'explica amb una escena, que segurament no va ser com jo la recorde, no? La memòria, que és en realitat l'ingredient principal d'una obra com matèria de Bretanya, i en general de l'obra de Carmelina, la memòria té la capacitat d'idealitzar el passat, no? Per això és tan, no sé, tan important, tan deliciós a voltes i tan imprescindible per a... Som un grapat de memòries i un cos, si vols, i d'alguna manera una expectativa de futur. Dic que segurament tinc l'escena idealitzada, però te la conto com jo la recorde. Això devien ser anys 70... Matèria Bretanya es publica en el 76, guanya el Premi Andròmina en el 75, però això devia ser el mateix 76 o 77. Jo era una criatura... tindria, doncs això, soc de l'any 68, tindria 10 anys, pot ser, 9 anys, recordo que era, tindria l'edat de la Carmelina protagonista, no? Una xiqueta que es mirava el món amb els ulls de la innocència. I recordo que el llibre va arribar a casa i mon pare, que és una institució, és una personalitat, és un personatge extraordinari, era un personatge alhora també molt, molt, molt autoritari i que bevia dels vents que hi havia en aquell temps. És un home, que havia viscut el franquisme, un home director de les escoles del poble, un home sòlid, un home fort, un home que infonia un respecte i una admiració, i me l'infon, encara. I recorda que va arribar el llibre a casa, ja sabeu com és, aquella primera edició de 3 i 4 de matèria de Bretanya, en els colors crema. I mira, sóc un llibre que parla del teu, però tot en valencià. Veges tu quin trellat. Es va molestar perquè això semblava que li atentava contra alguns principis fonamentals de la seva formació en l'esperit nacional. No ho sé, però mira, valencià, valencià, sonos valencià, sos català, mira, aquest i no sé què. Bueno, anem, tot indignat. Però obri aquest llibre i se'n va al capítol Remembrança.
I en el capítol Remembrances s'explica tot allò de la mare Paula i com un dia la mare Paula va morir, aquella mare Paula sempre vestida de dol, amb totes les rugues per la cara, que cada ruga en la cara era com un caminer del temps, de la vida viscuda, i al final saps que hi ha el soterrar de la mare Paula i s'explica que tots els xiquets van acompanyar i hi ha una descripció preciosa sobre les capelletes del Calvari anant al cementeri i al final acaba dient que quan els... Sóc capaç que m'emocioni, mira si em fas dir, que quan els grans van soterrar la mare Paula, nosaltres, els nins, també vam soterrar moltes coses, no? Volem dir, es va acabar un temps, es va acabar un món i se'n va obrir un altre. En matèria de Bretanya va dir això. Clar, la mare Paula és la iaia de mon pare, és la meva besàvia. Això és brutal. I ell, que es troba, no solament sa abuela, amb qui s'havia criat de protagonista d'un capítol, sinó que s'explica la mort i com s'acaba un moment i, clar, imagina't el colp, no?, emocional. Això és directe al centre de la diana dels sentiments. I mon pare llitja allò i, clar, jo mon pare no l'havia vist mai plorar perquè era l'home més sòlid del món. I s'emociona i es desfà en un ploriqueig, no? I clar, jo veient mon pare desfent-se, cosa que se sentent beníssimament, no?, ara que comprens què passava allí, vaig quedar molt, molt colpit. Clar, aquesta escena, si tu vols, és que és el cantó fràgil però on esclafix una normalitat que una revolució, podríem dir, o una evolució, som més de les evolucions que no de les revolucions, no? Però la gran evolució que els valencians hem protagonitzat en els últims 500 anys. Allí a ma casa jo vaig testimoniar una escena en què eixia a flor de pell, com el diria, la reconciliació d'un poble amb el seu propi patrimoni lingüístic, amb les seues pròpies paraules, amb l'ànima d'aquell poble que és feta de paraules, no?, amb la llengua, però al mateix temps també amb el fet que els valencians som tan dignes o tan indignes com qualsevol altre poble del món per a fer que les nostres vides puguin ser la matèria amb què es cus un producte literari. Això era inimaginable. Nosaltres no jugàvem a moros i cristians, jugàvem a indis i vaquers, perquè les pel·lícules i les novel·les havien de ser, o llegíem Emmy Blyton, que és com li diria jo quan era xiquet, perquè, clar, les coses, les aventures que mereixien estar en els llibres, que eren matèries primeres per al joc de la creativitat literària, havien de ser anglesos o francesos o alemanys, o a les males de Castella, no? Però que la mare Paula, és a dir, la meva besàvia, per a mon pare, que sa abuela, poguera ser el personatge d'una literatura, això, que nosaltres tinguérem veu en l'alquímia de la fantasia i de la ficció i de la literatura, això va ser un descobriment, no? Va ser una manera de comprendre que formaven part, mira si és fort això, de comprendre que formaven part d'una tradició literària, no? I que teníem una veu per a poder-nos expressar en la complexa sinfonia de la universalitat. I clar, per això tenen amor, és com... Com no he de fer un viatge de tota una vida de la mà de Carmelina Sánchez Cotilla? Si després, quan el fas gran, comprens que allò és una delícia. Quan el fas gran, perquè després vaig llegir jo matèria de Bretanya a l'institut i recordo que no em va agradar gens, que era un llibre que abominable, no me'l podia acabar. Això ho he d'explicar també. Per què? Perquè jo volia novel·les d'aventures, jo necessitava crims, i llegies matèria de Bretanya... I dius, així on estan els assassinats? On està el detectiu? On hi ha el tinent Colombo, no? Que això és la gramàtica de la literatura que jo tenia en la meva molt pobríssima formació literària. Em pensava en aquell temps, Francesc, que la literatura servia per a viure en la que tenim altres vides de propina. I vaig comprendre després, amb els anys, això necessita, no ho sé, no? Cultivar el vici de llegir una mica. Vaig comprendre dir que no és veritat, que la literatura no serveix només per a viure en la que tenim altres vides de propina, ens també per a, en la vida nostra de cada dia, l'ordinària, la convencional, la vida que ara fa que tu i jo xerrem per telèfon, no? I que quan acabem isquem al carrer, potser prendre un cafè o el que sigui, la vida ordinària, la vida dels dies i els nits que anem transitant, disposar de... una capacitat per a dotar de significació, de sentit, d'un plus semàntic
allò que mirem, no? Carmelina, posem-la com a exemple. Jo ara mateix m'estic mirant des d'ací, des del dia, la Serra de Bèrnia, no? I no puc evitar pensar en aquell passatge en què diu que estava tota voltada de tossals a les faldes, perquè la Serra de Bèrnia té com uns tossals botinflats als peus, tota voltada de tossals a les faldes, i diu, com cadells mamant de la mare. Ostres, no puc mirar la muntanya que tinc ara davant sense aquella capacitat d'imaginar-la vivificada, no? De dir, sí, mira, efectivament, no veus que això són com els cadellers de gos quan mamen, no? de la mare, o com, no sé, els porquets, tots hem vist fotografies d'una mare alletant els seus fills. Ostres, la literatura serveix també per això, no? I no solament Altea, de la mà de Matèria de Bretanya, sinó jo crec que el conjunt del poble valencià, de la mà de Matèria de Bretanya, tenim un retorn per a mirar amb ulls literaris no solament la nostra geografia, Altea és Altea, però podria ser qualsevol poble valencià, sinó també la pròpia història, no? Comprendre, per exemple, la Guerra Civil, no? I la memòria d'un temps que va desembocar en aquell esclafit terrible que va esgarrar, no? La història del poble valencià en el segle XX, en un abans i un després. És d'això que va Matèria de Bretanya, però sense aparèixer mai la paraula guerra, comprens? Bueno, no sé, m'emborratxaria ja veus, parlant d'un llibre que m'ha marcat tantíssim i que crec que és d'aquells que formen part del cànon d'una literatura. I les lletres valencianes del segle XX, Matèria de Bretanya, deixem que ho digui una mica bèstia, No entra en el cànon per allò de les quotes, perquè és que no, com que Carmelina és dona, s'ha de posar al costat de Valor i de Fuster i de Sánchez Guarner i d'Estellers un nom de dona, i ho forcem. Que no. Mireu-ho allò. Allò és una pura i estricta genialitat. És per als valencians el canvi, el testimoni d'un temps i un país, com podríem dir que Mercè Rodoreda i la seva Plaça del Diamant són per al temps i el país que es va viure a l'entorn de la Guerra Civil a Catalunya, no? Amb el benefici que així no és la guerra, sinó la innocència perduda del temps immediatament anterior, no? Servisquen aquestes paraules per a invitar els que no ho hagin fet encara, no? Regalar-se el gran plaer que és, ara amb la perspectiva del temps, va guanyant, això passa amb els clàssics, Matèria de Bretanya, de Carmelina Sánchez Cutillas, sí. Ara vaig a fer així un... Estaria parlant mitja hora, no?, sobre el teu enamorament. Després d'escoltar Estan en greu tant ton pare, jo crec que tot pren sentit. Però, clar, la comparació que has fet amb Rodoreda m'ha agradat molt, perquè és veritat, tot i que, òbviament, el que conta Rodoreda crec que té una edat lleugerament major que no Carmelina durant la guerra. Així hi ha una anècdota, que és que enguany s'ha descobert quina era l'edat verdadera de Carmelina i, diguem, ja per fi tot quadra respecte al que conta en la novel·la. Exacte, sí. Això era un secret de tres, dels de casa, del poble i dels forasters. Se sabia que Carmelina no podia haver nascut l'any 1927, que és el que posaven totes les enciclopèdies. Tant és així que vam fer una reunió en la Comissió Carmelina quan vam preparar l'exposició Des de les fronteres del silenci, i la família ens va demanar per favor, que no... Carmelina volia, havia acceptat la data de 1927, que això no es tocara. I recorda que com a solució de compromís que es va adoptar, va dir, fem una cosa, fem com quan no saps exactament bé amb certesa una data, i posem 1927, però després de la data un interrogant. Aquell interrogant ara ens ha salvat de la vergonya, perquè si no haguérem pogut dir la gent, mira, veus, els de l'exposició, els comissaris no s'ho sabien. I jo sí que he de confessar que no sabia que la cosa de la coqueteria de Carmelina de llevar-se anys, tampoc no se'ls llevava a ella, alerta, perquè la gent va dir-se 1927 i ella no volia que se sapiguera la data, però tampoc no va ser ella aquí, no ho sé, no ho sabem. Sí que és cert que caram, no són dos, ni tres, ni quatre anys. Carmelina va néixer, ara ho sabem, el 23 de juny de 1921, per tant, sis anys abans del que ens pensàvem. I això dona explicació, com molt bé apuntes, a coses que no podien ser, no? Per exemple, en Matèria de Bretanya, ella explica els seus records d'un romancet i unes cançons que es cantaven a propòsit d'un fermallet, en el capítol Un fermallet redó, a propòsit de dos executats.
eren els herois de la República, que es diuen, no? Els de la revolta aquella de Jaca. Això és una cosa que passa l'any 1930. Clar, no podia ser que una dona nascuda en el 27 tinguera un record d'uns fets que havien passat l'any 1930. No preserves tan clarament els records, no? O posem per cas l'episodi de la primera menstruació. La paraula menstruació no apareixerà per a res, no? Això és la gràcia de Carmelina, expressar sense fer explícit, no? Suggerint, elidint, fent reverberar els silencis. Bé, si això passava abans de la Guerra Civil, nascuda en el 27, no donava. Què vol dir? Que 9 anys normalment no encaixava. Hi ha moltes coses que no podien ser, no? I ara ja, doncs, així que el julivert, que Carmelina va nàixer el 23 de juny, vespre de Sant Joan de l'any 1921, i així ens expliquem com això moltíssimes altres coses. Tanmateix n'hi ha una cosa que, mira, ara que permetràs que exercisca com a xovinista del meu poble, Altea, no? I és una idea que quan es va saber la data exacta, doncs, no ho sé, em va rodar pel cap i m'avellís de compartir, i és que pot ser que Carmelina tenia raó i no va néixer exactament a Madrid, que és on va néixer el 23 de juny de 1921. Això diuen els papers. Sí, i això haurem de posar, no? els que vulguem jugar amb la seva biografia. Però no, és veritat. Carmelina va néixer el 1927, com es deia abans. Perquè el 1927, mira quines coses tan boniques, és quan la família arriba a Altea i ella descobreix el poble que li dona la vida, no? Que és el poble d'Altea, el que inspirarà, no? Serà el leitmotiv nuclear de tota la seva obra literària, no? La seva obsessió, l'enyor d'Altea, no? Perquè Altea representa la doble innocència perduda, la de la seva infantesa en el pla individual, però també la del conjunt de la infantesa del poble valencià que va quedar esgarrada per sempre mai més amb la Guerra Civil, no? I crec que és bonic, mantenir la referència del 1927, perquè és quan naix la consciència, no?, d'aquella xiqueta que era Carmelina, que és la protagonista d'aquell joc delitós de la comunicació, de la memòria, de l'enyor, de les paraules, que és matèria de Bretanya. Diguem que aquesta descoberta més la pandèmia del Covid el que han provocat és que enguany estiguem celebrant un centenari. Mira, si volgueres creure en el destí o en coses telúriques, tindries motius, perquè quan vam saber, no, allò del 23, damunt vespre de Sant Joan, en un any en què ho podia celebrar molt bé, perquè no hi hauria fogueres per raó de la pandèmia, d'alguna manera, hi va haver qui va dir, veus, Carmelina, des d'allà, des del cel, més enllà, des de l'absència, des del silenci últim i sempitar, posa-li la literatura que vulguis, però des d'allà on siga ens ha volgut regalar un centenari. Just, clar, la carambola és doble. Primera, del naixement del 1921, i segona, que el 21 ja no tocava que fora any Carmelina, i per la pròrroga pandèmica, doncs enguany encara estem esgotant els últims trons. Ara vindrà la bomba de la traca, ja t'ho avance, que serà el novembre la presentació de l'obra completa. Molta gent, deixem que ho diga col·loquialment, fliparà gambes quan comprendrà que allò que es diu, no, és que Carmelina només va escriure en matèria de Bretanya i ja està. L'obra completa serà anat a més de 1.000 pàgines, un volum per a poesia, un altre volum per a prosa, i donarem a conèixer llibres inèdits, poemaris inèdits sencers, de la cendra i la flama, la joiosa guarda i Màxim desert nostre, i després, doncs, donarem a conèixer un dietari inèdit de l'any 64, que és extraordinari com a document, i, en fi, treballs inèdits sobre Violant de Hongria, i potser la pregunta hauria de ser, i per què? Per què aquell silenci que embolcallava la figura i l'obra de Carmelina? Això és una molt, molt bona pregunta, i la resposta més important és, no ho sé, o sí ho sé, i ara no toca, però va, donem-li veu, no?, a la gran escriptora valenciana del segle XX. Clar, sí, podríem parlar de masclisme institucional i de la invisibilització de les dones al llarg de la història. Efectivament, vaig per ahir, no? Però no només, jo crec que quan parlem hem gastat molt, és un vers de Carmelina, allò des de les fronteres del silenci,
Jo diria que la veu de Carmelina ens arriba des de les fronteres d'un triple silenci, en realitat. Un silenci quant a la discriminació per raó de gènere, que és la que tu apuntaves, sí, això no té discussió, però hi ha un altre silenci que no em sembla menor, no? Que és el silenci respecte de la... al respecte de l'adhesió identitària. Vegem, ella publica i treballa i el gruix de la seva obra està confeccionat en els anys 60, que és quan ja comença els jeroglífics i la pedra de Rosetta i en matèria de Bretanya, en fi, tots els poemaris realistes, incloent-hi el llibre d'Amic i Amat, que es publicarà l'any 80, però que ja estava escrit en els 60. Això alerta, és en plena efervescència, en ple franquisme encara, Hi ha un silenci de la identitat dels valencians, de la llengua dels valencians, de la cultura vinculada en aquella llengua pròpia, i aquest silenci no és menor. I després hi ha un silenci també ideològic, no? D'una persona que tenia el gust de declarar-se «soc una dona del poble», una dona que formava part o se sentia part. Ella no era una dona d'extracció social humil ni res, era una senyora... en fi, d'una família benestant, no, per damunt d'allò, una altra cosa és... Bé, però amb una inequívoca solidaritat amb les injustícies, amb els damnificats de les injustícies socials. I jo crec que, per tant, la seva veu s'erigeix des de les fronteres d'aquell triple silenci, no? Per raó de conflicte social, per raó de conflicte identitari i per raó de conflicte de gènere. I mira que el diga, això crec que li dona un triple valor, no?, a la seva obra, perquè, deixem que ho diga com els xiquets o com aquella criatura que protagonitzaria, perquè ella estava del costat dels bons, del costat dels qui simplement volen que la gent visqui una mica millor, més feliç, amb una mica de bonhomia i amb accés al gran plaer que és el del coneixement, no?, el gran plaer humà. Això alguns en diuen progressisme, no ho sé, A mi m'agrada dir que és el trellat, Això en valencià, perdona que torni a jugar, no?, amb la paraula, però és que si no fora pel valencià el món no tindria trellat, no? És un concepte molt... Ni els catalans no en tenen, Els catalans tenen seny, que no és exactament igual que el trellat. Bé, no ho sé, era una dona de trellat, Carmelina, certament. Anem a canviar un poc de tema, no? Vaja, tu alguna volta t'has descrit com a manifester, perquè, vaja, certament has fet moltíssimes coses, i un dels teus projectes, que també està molt relacionat amb la llengua, és el lloc del Cafè Montcau. Cafè Montcau va ser una aventura extraordinària, preciosa, no? No sé si va durar 8 anys, i era un programa de ràdio que fèiem cada divendres a les 4, senyores, senyors, amigues, amics, benvolguts, benvolgudes, cafeinòmans i cafeinòmanes. Va, era el rotllo que teníem per a començar, i que ens va portar, jo no sé, però de l'ordre de 300 i tants programes a personalitats locals. Era un programa de ràdio Altea, però també... en fi, forasteres, i això ens va regalar el plaer a la gent que teníem els col·laboradors habituals, i el convidat excepcional. La fórmula era tan senzilla com ajuntar-nos a prendre un cafè en directe, els col·laboradors habituals, que eren... En un primer moment va vindre Pep Gamba, però va estar molt poc temps, però en realitat eren Toni Ripoll, has de dir tots ara, que no eren tants, Toni Ripoll, Patrícia Alberola, Diego Saragossí i Paqui Aznar en la primera etapa, i després... Toni Ripoll va deixar de vindre perquè va fer una aventura política i se'n va deixar, i en el seu lloc va vindre Pere Soler. Això vam arrencar amb el director en aquell moment de Ràdio Altea, que era Ferran Cortés, i van col·laborar després, el coordinador subsegüent va ser Paco Llorer, Paco Cabrera ens va fer el control tècnic també. Dic els noms perquè al final els projectes els fan les persones, no? I aquell projecte doncs ens ha deixat una biblioteca de veus de 300 persones, i ara doncs vols una entrevista amb Bernat Capó, que doncs la tens, no? Vols una entrevista amb Pere Maria Horts, la tens, Ferran Torrent em pot donar moltes més, però mira, Carmelina no. Carmelina, vam anar a sa casa, recorda que va ser una vesprada de primavera, de maig del 2008, si no recorde malament, i ens vam regalar el joc de conversar amb ella i fer l'única entrevista in extenso que ha quedat ara per a la posteritat, s'ha de dir així, i
i que, en fi, jo crec que és una delícia. Sempre me n'he penedit de dir, que burro, tio, li hagués pogut preguntar això. Tio, com no li vas preguntar allò, no? No sé si som conscients que quan jugues, no?, el joc de la comunicació en un instant concret, aquest instant és irrepetible, i que potser no és una oportunitat única, i vam anar allà potser poc preparats, no ho sé. De tota manera, me l'he tornat a escoltar moltes voltes i hi ha algunes de les preguntes claus que sí que li vam fer i que ara crec que aporten un document sonor únic, no?, per comprendre les respostes que hi ha. I, a més, algunes de les respostes de Carmelina no me les crec. I això algun dia potser ho escriuré o ho diré o ho contaré, però, no sé, la gran pregunta és, i per què deixes d'escriure, Carmelina? Quina llàstima tan gran, no? Un geni creatiu tan extraordinari com no n'hem tingut uns altres, i fa en matèria de Bretanya i pràcticament no escriu res després de matèria de Bretanya. La pregunta era imprescindible i sí que li la vam llançar. No em crec la resposta que em va donar. No me la crec. Però vaja, no passa res. Forma part de l'aureola d'aquell ésser extraordinari, no?, fantàstic, impagable, que era Carmelina Sánchez Cotillas. Aquesta entrevista és la primera que vam alliberar a Viquipèdia, és a dir, cercant l'article de Viquipèdia de Carmelina podem escoltar-te a tu i podem escoltar-la d'ella. Sí, sí. De tota manera, l'hem alliberada per a Viquipèdia, però tots els 300 programes que vam fer en Cafè Montcau es van fer des d'una ràdio pública. Jo crec que això és molt interessant. Ara sentia el debat sobre què se n'ha de fer de l'arxiu sonor i audiovisual de l'antiga Canal 9 i ara d'A.Punt i d'A.Ràdio i de... això són programes que es fan... Nosaltres no cobràvem, era pura vocació i voluntat de divertir-nos, no?, i d'entretenir la gent. Però al capdavall són projectes que es fan amb recursos públics i crec que fora imperdonable que aquests recursos no foren també de consum públic. Ara, en el món digitalitzat que fluïm, jo crec que tot allò que es genera des de les institucions públiques i que, per tant, s'ha pagat en els diners de tots, ha d'estar a l'abast de tot el món. Jo crec que sé que tu, eres un viquipedista d'un prestigi extraordinari i crec que això és el camí, no?, que la festa del coneixement es puga democratitzar efectivament en la Viquipèdia. Tot això era per dir que tots els programes del Cafè Montcau estaven ja penjats en un web i que qui vulgui es pot descarregar en podcast i es pot sentir i en MP3 i estan a l'abast de qui vulgui. Ja ho estava el de Carmelina i ara, doncs, mira, molt millor, molt més fàcil, molt més localitzable, entrant simplement a l'entrada de Viquipèdia i gràcies a vosaltres, doncs, clicant l'enllaç pertinent. Bé, és que clar, estàs descrivint Cafè Montcau i resulta evident que és un de 70 programes com el nostre, fins i tot per la temàtica, no?, per ixa força per voler immortalitzar la veu de tanta gent, de tants homenots i donotes, com el cas de Carmelina. Exacte, això era l'ambició, Nosaltres, vegem, la primera i principal era jugar el joc de la ràdio, que saps que és tan bonic, no? Fas un programa i quan dices, xe, t'he sentit a la ràdio, i xe, que guai, això. O l'altre dia, o conte com va ser, amb Ferran Torrent es va produir una polèmica molt enconada i es va produir una agressivitat a l'estudi fora del normal. Ell és un polemista, sap que així no passa desapercebut, i recorda la gent telefonant-me, xe, Joan, diu, estava, tenia palpitacions, he parat el cotxe, sentim-vos, això és molt bonic, no?, la immediatesa de la comunicació dels mitjans tradicionals, la ràdio, la televisió, això no es paguen diners com a joc de la comunicació. Els llibres són una altra pel·lícula. Fas un llibre, quan tu escrius, no saps si allò acabarà sent un llibre. El llibre ells, no saps qui el compra, no saps qui el llig. Pot ser després que Joan ha llegit aquell llibre teu i tu d'aquell llibre ja ni te'n recordes. La tornada va molt, molt, molt en diferit. La ràdio no, la ràdio té aquest plaer de la immediatesa. I nosaltres el que volíem era col·laborar en Ràdio Altea, dotar-li d'una diversitat, però no amague que el propòsit que vam tindre 8 anys, cada setmana, barata, res, obliga't, força la gent, fes-la vindre, és a dir, deixem una galeria de veus per a... Una radiografia a partir de converses sobre gent, jo he dit ara noms, que Pere Maria Ors, doncs Carmelina, si vols, jo què sé, Ferran Torrent, qui vulguis, no? Van vindre
doncs, autoritats o grans músics, i Rafael Talens, i amunt, i avall, el Carlos Segarra de Los Rebeldes, que ens va fer un tema i ens el va regalar, i vam tindre una sintonia de Los Rebeldes, una música surda més guapíssima, que aquell ho va gravar, es va pagar un estudi per gust de col·laborar amb nosaltres. I... Però la gràcia d'aquest programa és que al costat d'aquells hi havia... Jo que sé, Fina, que és la mestra de l'escoleta del poble, on hi havia Florencio la Leona, que és un mariner d'aquells clàssics, on hi havia, no sé què dir-te, gent que... Paco el Desmagnífic, que era el cantant d'una orquestra que anava i que era un personatge entranyabilíssim, o Mariano Pérez, que era un empresari que ell mateix era una institució. No era només de dir l'elit, no? Sinó... crec que és molt bonic deixar un arxiu de veu sobre la gent que ha construït un temps i un espai, no? que ha construït una secció, no? Això al final de la vida és això, no? un tast, un punt, un infinit segment de la història. El dia de demà, i ara ja és el dia de demà respecte d'aquell programa, veus, mira què passa en la Carmelina, mira què passa en Pere Maria, que tot el món comença a citar aquell programa perquè la curiositat pel passat és l'única arma que tenim per a saber qui som, d'on venim, i això no és important, sinó... Sé que és un tòpic, però és que és així. Si no saps qui eres i d'on vens, tindràs tantes frustracions, tantes barreres i tants problemes per a construir els teus somnis, no? Les teues esperances, les teues il·lusions per a demà. I això en el pla individual, però també en el pla col·lectiu. No? Si no aprenem de la història... I crec que és bonic, no? Igual que els dietaris, de deixar un testimoni que potser ningú no consultarà, o sí, no? Però és bonic, no? Jo, com la literatura també és això, no? Per a que fas llibres, tant d'esforç, i al final potser no el llegirà ningú. Doncs no ho sé, ahir ho parlava amb Jordi Raúl Verdú, que vam estar presentant un llibre. Doncs mira, jo faig llibres perquè en un llibre meu, això ho jure com... En fi, que vull ara mateix, que diuen. Jo he vist gent que ha plorat perquè es parla d'una mort i és un... que ha plorat davant meua, però plorat de penjar un telèfon perquè estava desbordat de l'emoció i tots som una mica gelosos de la nostra intimitat, no ens agrada despullar-nos en les emocions públicament en les altres. I he vist gent que s'ha baquetjat de riure i ha plorat de riure, no? en episodis d'un llibre concret. No el diré perquè si no semblarà que és publicitat, i no és això en absolut, no? Sinó que, tio, a veure, jo és que el Premi Nobel me la pamfinflaria, perquè el premi de veritat és aquell, aprofitar l'alquímia de les paraules per a jugar intensament el prodigi de la vida i compartir les emocions amb un altre. La literatura no és una cosa sagrada, és un joc de la comunicació. I si tu proposes un joc de la comunicació i trobes algú que plora en tu, algú que riu en tu, ostres, a què pots dedicar-li la vida si no a això? A beure absenta o a esnifar-te cocaïna? Pues no ho sé, droga per droga, perdoneu-me, però això de les paraules... De llibres bons sí que podem fer publicitat, vull dir, però nosaltres no talles. No, però fa lleig, que és després una cosa que... sí, la literatura és un joc de la comunicació i en conseqüència una exhibició d'egos. El gremi nostre, jo ja ho sé que pequem hipertròficament del jo, el meu llibre, i sempre no hi hagi llibres sinó els teus, no? Per sort hi ha tantíssims llibres recomanables, tantíssima gent que està fent unes obres... A mi m'agrada més parlar dels llibres dels altres perquè són els que... No sé, jo crec que un, quan proposa el joc de la comunicació, és bonic que el complete altra gent. No m'agrada mentir. I tant que m'agrada, perquè si li dediques unes hores a escriure i a fer llibres i articles, és perquè això t'importa. Si no li dedicaries mitja vida, que és el que he fet jo, no? Clar que m'importa les coses que escric, però crec que abusem, anava a dir els escriptors, els creadors plàstics, els... tot Cristo que es dedica en un camí o en un altre a les arts de la creativitat, al final ens pensem que no hi ha sinó la nostra obra, i afortunadament els temps van en una altra direcció. Vivim un temps en què, mira, això de la democratització de la cultura ha estat veritat, i això té una conseqüència, i és que
I no sé si hi ha més gent ja que escriu poesia que no que en llitx. I no sé si hi ha més gent ja que escriu novel·les que no que en compra. No? I no sé si hi ha més gent que publica vídeos, ni que sigui en Facebook o Instagram o en Twitter o en aquelles coses, que gent que els mira. Eh? Tot el món hem passat de ser receptors passius a jugadors interactius i positius en la festa de la comunicació. Això és una revolució. Eh? Abans no, abans l'escriptor era l'escriptor, es consagrava i aquell escrivia per als altres i els altres podien a tot estirar, aspirar a ser lectors. No? Això qui podia i que tenia accés als llibres. Ara no, eh? Però això, sí, això el resta públic, però no siguem egoistes. Això construeix civilitat i fa una societat més culta, més informada i sobretot més divertida, més entretinguda i més feliç, no? O més conscient. No sé si la consciència sempre apunta a la felicitat, però més madura, no? Més progressada. No ho sé, jo crec que la societat que vivim té dèficits, defectes, tots els que vulguem, la podem, però quan una societat no l'ha tingut, no? Sempre hem tingut bec les oques que dien en el Renaixement. Qualsevol tiempo, com diré, qualsevol tiempo passat fue anterior, no? Qualsevol temps passat va ser més fotut que no ara. No em foteu a mi un mal de queixals, això ho dia molt Joan Fuster, un mal de queixals en el segle XV, com devia ser, ja, i ara no, eh? Ara tens una aspirina i un dentista professional que te'l soluciona. I no. Sí, ara, tenim la satisfacció de confiar que la generació que vindrà, els nostres fills, es podran divertir tant o més com nosaltres intentant millorar el món, perquè ja et dic que no els deixarem un món perfecte ni de conya. Hi ha molts problemes que fi, a mi em resulten incomprensibles, no? Però bé, en fi, no, això no toca. No toca ara. Et certifiqui que, sens dubte, el món que deixarem no serà perfecte ni de bon tros. Ara que cites Fuster, no sé jo si has arribat a tindre relació amb ell. També, jo he tingut moltíssima relació amb Fuster. És una de les persones amb qui més relació he tingut, a pesar que només el vaig veure una volta. I va ser una conferència al setembre de l'any 91, recorde, perquè va ser el congrés de l'AIC. Jo era estudiant de filologia a Alacant, i Fuster, que ja estava en el seu Fuster sabàtic, sabeu que en els últims anys pràcticament no es prodigava en actes públics i no escrivia, publicava poquíssim, va anar a fer una conferència precisament sobre el Tirant lo Blanc, no? I l'autoria del Tirant lo Blanc, consideracions sobre el Tirant lo Blanc, es diu després aquella conferència que va publicar en un dels volums de la seva obra completa, i jo vaig anar de públic allà. I deixa'm que ho diga, em vaig avorrir. Perquè Fuster es va dedicar a llegir com si passara el rosari el seu text que portava escrit, i jo en aquell temps necessitava més acció, no? Era en un teatre, un gran teatre d'Elx, que plea i que l'adorava, i bé, jo Fuster no el vaig conèixer en persona. Però, mira, aquell és el prodigi que comentàvem adés de la literatura com una festa de la comunicació. L'he conegut a través dels seus textos. I quan llig Fuster, cosa que mai he deixat de fer, i sempre llig un Fuster inèdit perquè no me l'acabe mai, mira que aquell home va ser capaç d'escriure tantíssimes coses, tinc sempre una sensació d'admiració infinita, de dir, cabrò, com pots escriure tan bé, no? Com pots ser tan precís, com pots ser tan mordaç amb l'adjectivació, com tens una intel·ligència tan incisiva, és que sembla el bisturí que talla la carn, no?, amb precisió mil·limètrica, la cara, vull dir, de les idees i de les reflexions i les estratègies que activa, com m'estàs provocant així, com m'incites a reflexionar allò, com m'estàs portant a llegir aquell autor que no m'interessava i ara sí. Jo crec que no he tractat mai, perquè llegir un autor és tractar-lo, no he tractat mai amb un esperit tan intel·ligent com Joan Fuster. I jo crec que l'any que ve, 2022, serà l'any Joan Fuster, farà 30 anys del seu naixement, i igual que Carmelina, hem tingut l'oportunitat de fer-la oir des de les fronteres del silenci, jo crec que hi ha l'oportunitat, que tindrem els valencians, tots, de dretes o d'esquerres, de dalt o de baix, quan dic tots vull dir tots, d'acabar amb una infàmia, no? De redimir, no ho sé, aquell tabú que embolcava l'obra de Fuster, no, és que era polític i no sé què, que allò dels països catalans era un pan catalanista. No, veurem, estem parlant
al marge dels papers cívico-polítics de Fuster, que pots compartir o pots discutir, ell discutiu-me-los, entre altres coses, perquè crec que no se'ls ha llegit ningú. Ara ha fet un paper més rellegit de Fuster, més polític. Fuster més polític és extraordinari en coses justament als antípodes del que la gent diu de Fuster, no? És que era un nacionalista. Té uns papers contra l'absurd, la hipertròfia i el fanatisme dels nacionalismes que tomba de tos, no? Però, ja dic, amb una intel·ligència absolutament preclara. Però és que, a part d'això, és un home que dialoga en Ortega i Gasset, o en Montaigne, o en tots els clàssics, o en Erasme, o en... No ho sé, la lucidesa d'aquell home per a fer allò, per al que entenc que serveix la literatura d'idees, que és invitar-nos a repensar el món que vivim amb una altra perspectiva, uns altres ulls que ens el retornen una mica més ric. Jo... A mi que em perdonen, però per raó de l'edat, a la vellia el dimoni Sabater, m'he mirat quatre papers i els papers de Fuster, jo crec que com Fuster no ha escrit ningú mai en el país nostre i en la nostra llengua. Perdó, senyor Josep Pla en sabia de ratllar, però Pla és una altra cosa, Pla és la descripció... Fuster és l'argumentació, no? Pla és la delícia d'uns ulls que miren, Fuster és la clarividència d'un cervell que pensa. La xamba genètica, que va dir, crec que fa un Vicent Ventura. Sí, pot ser no tant, Sí, és una xamba, perquè això no tocava. Fuster no naix del no-res, Fuster naix d'una tradició cultural... I el que passa és que clar, Fuster és molt de Fuster. No sé si ens tocava un gran escriptor com ell, però vaja, jo he arribat a la conclusió que això de la xamba, sí, hi ha components que depenen de la sort, però no, al final les coses passen perquè hi ha una successió complexíssima d'elements de causa i efecte. Fuster no naix del no-res. Fuster naix a Sueca, i Sueca és un poble on tens Bernat i Baldoví, Sueca és un poble molt especial. Ara vas, la demostració és que ara vas ahir a Sueca, li pegues una patada a una pedra i baix deixen 10 o 12 escriptors, no? Alguns dels creadors més, jo crec que estimables de l'escenari actual, són suecans, no? Pensa, jo que se'm va baixar, o li pensa en el Víctor Labrado, si vols em pots vendre ell. Te puc fer una nòmina ara, Josep Franco, que no me l'acabaria, el Josep Palacios, tantíssims altres, no és exhaustiva, perquè... Però, no sé, el Xavier Serra... Bé, això de Sueca se li haurà de donar de menjar segurament a part. Però veus com no és una casualitat, és el poble de Fuster... I Fuster escriu en una llengua que no se la inventa ell. Fuster forma part d'una tradició cultural que ve d'un tirant i ve d'un Ausias Marc que ell s'ha begut perfectament, no? I els grans genis a l'hora d'escriure són aquells que han sabut interioritzar els clàssics d'una llengua. Això, no ho sé, l'altre dia parlava amb el Víctor Labrado precisament i crec que és una idea força important. Avui en dia tu mires Garbelles, la producció inabastable que cada any és de les premses en valencià, i de seguida comprens qui ha llegit i ha interioritzat els clàssics i qui no se'ls ha mirat, no ha perdut temps a mirar-se els clàssics. Això es nota en el tipus de la prosa. Veus? Carmelina s'havia mirat els clàssics del 15, s'havia begut l'Ausiàs i Joan Martorell i té estudis sobre Jaume Gassú i havia transcrit les cartes, es passava la vida en els arxius. Havia mamat l'esperit de la llengua, no? L'esperit de la llengua, Això el timbuixes d'això llegint els clàssics. Sense un segle XV i sense una tradició literària, Fuster no haguera sigut una xamba, De tota manera, en fi... Fuster és un món. I has parlat d'un suecà, que és Víctor Labrado. Víctor Labrado i Rosa Serrano estan molt relacionats en un altre tema, que en definitiva també és una entrevista, al final, tot allò. I estem parlant, òbviament, d'Enric Valor. Parlem d'eixa entrevista, una entrevista, entre cometes, amb trampa, amb Enric Valor, que tens. Ah, sí, et refereixes al llibre Enric Valor Memòries, no? Sí, és una entrevista a Enric Valor... Podríem dir que Enric Valor pare, Enric Valor fill i l'Enric Valor esperit sant que viu en tots nosaltres. Ho dic perquè efectivament té trampa. L'entrevista no és a Enric Valor i Vives, naturalment, que
sinó Enric Valor Hernández, que és el fill primogènit d'Enric Valor. I bé, és un llibre que respon una mica de això de l'obsessió per la memòria, no? Parlant amb el fill, un dia en compta en un programa de ràdio, precisament en Cafè Montcau, l'escena en què ell va anar a recollir son pare que eixia de la presó Modelo de Mislata, després de quasi 3 anys d'empresonament, i ix davant i m'ho contava, diu, i mon pare es queda parat, però parat. I dic, papa, què passa, pare? I diu, ai, fill, el verb, que fa 3 anys que no he vist el verb, perquè dins de la presó es veu el gris del formigó, del ciment, si de casa el blau del cel amb el gris dels avions que passen, però i el verb, no? No ho sé, t'adones que, caram, si vols comprendre les rondalles valencianes, la meitat de les quals han estat redactades dins de la presó, aquella Modelo de Mislata, en aquell període del presidi, que era una manera de subvencionar la creativitat i la defensa de les llengües, deixau-ho, contribucions. Bé, això ara no toca, però sí toca no, posar-te en la pell de dir... Clar, jo després m'he anat a les rondalles i m'he trobat que en les descripcions dels paratges valencians de les rondalles escrites dins de la presó, que sabem quines són, doncs el verb és un lèxic que apareix amb una freqüència extraordinària, no? Un 90% de les rondalles on es descriuen paisatges amb el camp semàntic del verb, això es correspon amb les rondalles de la presó. No ho sé, prens consciència, l'anècdota va servir per prendre consciència i dir, caram... El fill d'Enric Valor té unes vivències a propòsit d'un dels nostres grans homenots, no? Del segle XX, que és irrepetible. Dic, jo vull entrevistar-lo. Me'n vaig anar, vaig quedar en ell a València, vam estar tot un dia amb una gravadora damunt la taula xerrant. Jo en principi d'allò no em volia fer un llibre, no? Però clar, allà va, i clar, tindré... Hi ha un moment en què diu la mort de son pare, no? Que son pare diu, ara ploraré una miqueta que crec que em vull, no? És un home tan enamorat de la vida que en l'instant últim, no? Ja té, diríem, quasi 90 anys, plora perquè se'n va de la vida. I són detalls, i jo li pregunto, i això on va ser? I xico, així? I estàvem fent l'entrevista al pis d'Enric, que és on va morir Enric Valor. I tard, prens consciència que això regals no els pots desaprofitar i hi ha una memòria que mereixia ser preservada des de la proximitat d'un fill que, de més a més, com que Enric Valor va ser pare jove, ja va pocs anys i tenia quasi una relació agermanada amb son pare, i tira, clar, em dona un testimoni tan extraordinari i, de més a més, doncs, si coneixeu el llibre ja sabeu que hi ha, cap al final de la conversa, un moment en què escolta, ton pare estava escrivint una novel·la inèdita, no? Que es deia Un habitatge per a l'eternitat. Sí, això és veritat! Vols veure-la? I se n'entra Enric a dins i un dels regals més bonics. Quanta generositat! Això voldria subratllar-ho, no? D'aquell home que no solament va obrir la porta de sa casa, sinó la porta de la seva memòria i dels seus afectes envers son pare, que evidentment el té absolutament idolatrat. Obri la carpeta i ahir van començar a aparèixer el document, el testament hològraf d'Enric Valor, alguns mecanoscrits inèdits i sobretot la part redactada d'aquella novel·la que mai no va acabar, que dona a conèixer en el llibre, però no debades, perquè aquella novel·la en realitat és una novel·la que juga al joc de l'autoficció i que per tant té uns codis que ens permeten reconstruir un dels... Ahir ho deixarem, un dels secrets millor preservats i més importants, de les dimensions més extraordinàries de la biografia del mateix Enric Valor. No ho sé, jo crec que és un llibre que parla d'Enric Valor, però que en realitat, de la mà de la memòria i la biografia d'Enric Valor, travessa tot el segle XX valencià, des de la Primera Guerra Mundial a la Segona, passant per la Guerra Civil, continuant per la postguerra, la repressió franquista, és que, no sé, la revolució industrial a Elda, el canvi de paradigma a Alacant, la premsa, la ràdio, és que ho viu tot aquell home, és que, dius, allà on passen coses rellevants, està el senyor Enric Valor protagonitzant aquest segle XX valencià. I després, doncs, és un llibre que funciona com un riu i que té una espècie de llacs, de parades i fondes,
d'aportacions independents, una sobre, per exemple, com l'economia de vi va condicionar la història de la família Valor, una altra és una entrevista amb Rosa Serrano, que tu apuntaves per, com a seva editora, i va complementant-se aquell discurs principal, que és una conversa in extenso, que va del principi fins al final, amb això, o l'entrevista als informants de les rondalles de Valor allà a Penàguila, no? Els mitjans dels Massos, que recordaven com li explicaven les històries a Valor, o no ho sé, o el testimoni, o un estudi sobre les rondalles i les vicissituds que van travessar respecte de l'autorització en la censura, i clar, naturalment els documents, no? El planning d'aquella novel·la, la novel·la no està acabada, però sí que conservem uns documents amb tot l'argument de què volia explicar Henri Valor amb aquella novel·la, no? I són documents valuosíssims per a comprendre no solament la vida de l'escriptor i, per extensió, el segle XX valencià, diguem-ho així, sinó també per a comprendre com era el joc de complicitats d'autoficció amb què Enric Valor operava en la seva novel·lística. No? És un llibre... Ja, bé, mira, això que diem a des, no hauries de parlar dels seus llibres, Joan. Doncs mira, d'este sí que vull parlar, i vull parlar com un llibre absolutament extraordinari i imprescindible. Però puc fer-ho perquè el llibre, o el mèrit del llibre, no és meu, vull insistir, sinó de la generositat d'Enric Valor i Hernández, depositari de la memòria d'un dels grans nostres homenots, no? Enric Valor i Vives, que poca broma, no? És un home que a força de coherència, tenacitat i integritat cívica ens ha propiciat als valencians una triple, deixa'm que ho digui així, una triple reconciliació, no? La reconciliació de les paraules amb la pròpia llengua, pensa en l'Enric Valor, gramàtic, lingüista, el de la flexió verbal, el de les gramàtiques, etc. La reconciliació amb la pròpia tradició novel·lística, pensa en l'Enric Valor de l'ambició de l'eix, de la idea de l'emigrant, del cicle de Castana. I en tercer lloc, però no menys important, jo diria que el més important de tots, l'Enric Valor que ens deixa en herència un imaginari, no? L'Enric Valor de les rondalles, que ens permet reconciliar-nos amb la pròpia tradició de la màgia, de la meravella, de la fantasia, no? Un poble, jo crec que es defineix per això, no? Per una ànima compartida, feta de paraules, sí, però també per l'art de les paraules, que és la literatura, i el seu derivat, que és la ficció i la fantasia, no? Una sèrie de gent que comparteix un imaginari amb el qual es mira el món i el discurs dels dies i les nits. Clar, el llibre al final no deixa ser una biografia, i el mèrit de Valor i Vives és que li ocorre com a Blasco Ibáñez, que al final la seva vida és quasi la història més rocambolesca de totes les que ha pogut escriure. Sens dubte. Jo, mira, ara explicaré una cosa que no sé si he explicat mai, però vaig estar temptat, en comptes de presentar-lo al premi de... És un llibre que va, el jurava tindre la consideració, en fi, o la xamba ara pot ser sí, no? O no ho agrairé prou de premiar-lo com el Premi València al Fons del Magnànim d'Assaig. Però vaig estar temptat de dir, i si no el presenta assaig i el presenta a novel·la? Perquè, ostres, la novel·la més extraordinària d'Enri Valor crec que és la pròpia biografia, no? És increïble, de veritat. No solament seua, sinó de les seues generacions de valors, no? Perquè la vida de son pare no és cap broma, i si te'n vas més enrere comences a trobar coses i dius, això no pot ser, però després vas a documents i dius, té raó, no? Dius, no, m'explica un parent de parents meu, m'explicava Enri Valor, va ser qui va fer parir la reina Isabel, i clar, te n'adones que els valors emparenten amb els Borbó, mira si estic dient una barbaritat. I jo diria, però així tu eres parent del príncep, del rei Felip VI, i ja m'ho seré. Ostres, és que després, este home que... No, vés i documenta-ho, no? I mira a veure Alfons XII de qui era fill. No qui eren els seus pares, diríem, polítics, sinó de qui era fill. Un tal Puigmoltó que estava allà, que era la mà. Perquè resulta que el meu marit no mantenia relacions, perquè el marit, apunta que no li agradaven les dones, sinó els homes, i que, per tant, no... resulta que Alfons XII és fill d'un parent dels Valor, i, clar, Alfons XII és el pare de l'Alfons XIII, que és el pare del comte de Barcelona, don Juan, pare del Joan Carles l'Emèrit, pare de... I veus que els Valor ja estaven interferint, o estaven protagonitzant episodis de... Bé, és un parent de parents, llunyà, que renaix d'allí de Penàguila també, però com això és un niu de sorpreses tot, no?
no ho sé, és una gent tan extraordinària i va fer una vida tan intensa i que això, no, la sensació que he tingut és de dir, fes-me un resum del segle XX valencià. I què has d'explicar del segle XX valencià? L'aventura cultural de la llengua, Enric Valor. L'aventura cultural de la recuperació d'una tradició literària, en això està Valor. Què vols? La revolució industrial, Enric Valor se'n va a un sindicat de la Sabata a Elda. Què vols? El desposseïment de les classes, diríem, aristocràtiques o dels senyorets, sense títol nobiliari, de... Això és el que li passa als Valors, que acaben sent desposseïts absolutament. Vols parlar-me del franquisme i de la repressió? Doncs els problemes amb la censura de... Vols parlar-me d'econòmicament la desfeta econòmica del sector primari al voltant de la vinya i del vi com a conseqüència de la filoxera? Això és el que es passa als Valors, per això hem de fugir, per ara fugir, com qui diu, des de Castella. Vols parlar-me d'Alacant i del seu canvi sociolingüístic i de l'erupció dels mitjans de comunicació? Tens Enric Valor a Alacant, col·laborant en el Tio Cuc, regularitzant l'ortografia, fent programes de ràdio en Ràdio Alacant. Vols parlar-me, jo què sé, de l'economia primària de l'arròs? Tens Enric Valor a Catarroja, en una cooperativa arrossera. Vols parlar-me geogràficament de València? És on va viure ell. No, però Castelló, ell se'n va i munta amb el germà una empresa que baixen fustes i carbó i matèries primeres en camions des de Castelló per embarcar-los pels ports de Sagunt i de València. És que la Segona Guerra Mundial, com la diu, com està en els episodis, la Primera Guerra Mundial és la causa de la despossessió, perquè els vaixells alemanys, saps que interrompen el comerç del port d'Alacant, que era exportador del vi. Ostres, és que és preciós, perquè per la seva biografia, no? Per la biografia d'una sola persona, sembla que travessa tot el segle XX valencià. Jo vull reconèixer una cosa, i és que aquella idea de dir... Una biografia de Valor podria servir per a mostrar, com si fos un escaparate, no? Això que diuen els argentins, un pantallasso, una panoràmica del segle XX valencià. Això és una idea que en una conversa ja em va proveir el Víctor Labrado. Per això ho explico en la introducció i vaig dir, tinc tots els ingredients, no? Tinc la idea, tinc la persona i després insistís moltíssim en això, no? Quin luxe, el senyor Enric Valor i Hernández, per a mi, facilitar-me no solament els documents de son pare, sinó la memòria viva de... Perquè, no ho sé, jo que sóc fill d'uns pares també, a escala local, si vols, no? Però tant mon pare com ma mare han sigut unes persones d'una personalitat extraordinària, no? I els tinc, naturalment, en un altar... De menut vaig comprendre que era molt difícil ser sempre el fill de... Això biogràficament, no ho sé, és un regal, però al mateix temps és una... I en un cas com el d'Enric Valor i Hernández, que a més ha sigut pare d'uns fills, que tots ara, el que no és catedràtic, és metge, i que s'ha hagut de guanyar la vida, que ha treballat per a mecanoscrivint les obres de son pare... Sí, Enric Valor, però... I l'altre Enric Valor, el fill de... I, vaja, va ser xerrar amb Enric, com diria aquell, de un tesoro de contento i una mina de passatiempos. Sabeu que això ho dia Cervantes respecte del tirant lo blanc, i mira, ho dic jo ara respecte de, en matèria de conversa i literatura oral, respecte de la generositat d'Enric Valor i Hernández. Mai no li ho agrairé prou, això volia dir. Com a emprenedor, estem parlant d'una persona que s'arruïna dos voltes i, diguem, va enfilant negocis, arriba a la presó, que no sé si crec recordar que eren 58 anys, vaig a eixer en edat de quasi jubilació, per entendre's, el dia d'avui seria edat de prejubilació, i, diguem, l'última de les seues empreses, que és la més recordada, és precisament la de viure de la literatura en València. Això és un emprenedor, Francesc, això és un emprenedor que, efectivament, és una muntanya russa. Ell està allà dalt i és dels més rics que hi ha. En fi, els Valors són un dels senyorets de Penàguila, posseïdors de masos que arribaven fins a la mar sense de grans terratinents, i ell, per tant, amb una casa bona al carrer Major, al costat, si vols, del Soler i del Rico, la família Valors és una de les famílies més benestants de Castella. I d'ahir se'n va i queden desposseïts absolutament, ho perden tot, com a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, el bloqueig alemany i sobretot la crisi de la filoxera. Explicava que un cànter d'aui es pagava més car que un cànter de vi. Ells produïen vi i, clar, s'arruïnen per aquella conjuntura econòmica. Però
Clar, tant és així que son pare doncs se'n va i munta una acadèmia per a poder subsistir a Elda, val? Però es reinventen a si mateixos i en la postguerra, ell i el germà Josep Valor i Vives, doncs munten unes empreses de recanvis d'automòbil, t'ho compta, en la immediata postguerra, quin mercat s'origina al voltant d'això, no? Dels automòbils, a més, i es fan rics, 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 que ells viuen la València de la postguerra com vaja, no diré que dels més rics de València, però ja ho he dit, ells munten uns negocis i acaben sent empresaris d'una capacitat d'influència tan bèstia com que Enric Valor és qui patrocina, acull i promociona una criatura que ve a rascar la guitarra a València, que això m'ho trobo en la novel·la, perquè apareix en la novel·la i quan sé descodificar-ho dic, arrea, sí, m'està parlant de Narciso Yepes. Clar, apareix un altre nom, m'he dissimulat, després ho parlen la família, sí, això no t'ho havien contat mai. Clar, entres en el Google, poses Enric Valor i Narciso Yepes, i no hi havia una relació. Doncs mira, Narciso Yepes, el gran guitarrista del segle XX, es forma a València, i es forma a València gràcies al mecenatge d'Enric Valor. Existeix, deixem que ho diga ràpid i malament, valga la generositat d'un Enric Valor que és brutalment ric en aquell moment de postguerra amb els negocis que van prendre. Això acaba com havia d'acabar. Eres ric, eres influent, i el creus això del valencià i publiques en Jornada i en Levante, textos, millorem el llenguatge, no sé què, i acaba com havia d'acabar, i és que se'n van a la presó juntament amb el mateix gerent de la premsa del Movimiento, senyor Francesc Soriano Bueso, que és un dels personatges que mereixeria, si no, una novel·la, una tesi doctoral o un estudi, és un dels personatges nuclears per a comprendre la València de la postguerra i de la dictadura i de la transició. Abans parlàvem de Carmelina publica en el Levante, valga, aquell és un home que és el gerent de la premsa del Movimiento, però que és un enamorat de les paraules, també, un apassionat, no? I que es creu això de la dignitat d'una cultura, d'una tradició literària i una llengua. I obrin les portes a tot el món, acaben com han d'acabar, no? Todos a la cárcel, que dia Berlanga. I no solament a la presó, sinó desposseïts. El règim els embarga i els subhasta tots els béns i ells es queden com que mort, una mà davant i l'altra darrere, quan deixen de la presó. I és un home, mira la muntanya russa, que ara torna a ser baix desposseït. Desposseït vol dir amb una no, sinó dues famílies per a mantindre. I clar, el que passa és que hi ha una figura extraordinària, que és el Joan Senent, que en fi, fa de mecenes, paga la fiança perquè pugui eixir de la presó, sense judici ni res, I no solament això, sinó que en comptes de donar-li el moina, això entre senyors no es fa. Li ofereix un treball, munta la revista Gorg i li paga una nòmina per crear una revista que en fi, que tot el món l'estudiem, no?, en la represa cultural dels valencians, això se li haurà d'agrair sempre, bueno, la revista i una editorial Gorg, que és on es publiquen les obres completes, i etcètera, etcètera, etcètera. Vinc a dir-ho perquè aquell home desposseït que eix de la presó, efectivament, l'any 68, ell té 59 anys, ara els mestres es jubilen de 60, és un home que torna a reinventar-se i de baix vol dir des del fons del pou, torna a emergir i fa una nova aventura empresarial que ningú no ha fet mai, que és fer de la literatura en valencià una activitat productiva de la qual no solament es pot viure, sinó que es pot viure molt bé. Això no ho havia fet ningú. La flexió verbal és un best-seller. Qui no té un exemplar de la flexió verbal a sa casa, no? Ell reinventa, les rondalles comencen a vendre i ell passa a casa i torna a surar, clar, en 60 anys pràcticament, reinventar-te, no?, uns 50 i tants, he dit 68, té 57 anys, ell és nascut en l'any 11, però vaja, en 57 anys, si tu pares a mirar, el gruix de la seva obra literària encara està per escriure. Sí, ell havia publicat L'ambició d'Aleix, ell no havia deixat mai de publicar en premsa, de jugar al joc dels llibres, però això era quasi com una ficció secundària. No, ara jo em reinventaré com a escriptor i va, i no és que la guanya, és que saps que va estar nominat al Premi Nobel i, en fi, el primer escriptor valencià nominat, i en fi, ja va morir i això no va poder ser, no sé si era pogut ser, perquè això depèn també d'uns factors polítics que naturalment no es poden controlar des de València, però que no es poden controlar des de València, el que no sé és per què diem naturalment això, perquè, va, no entraré ni això. Sí que entra, oi, és que
que a mi em sembla absolutament admirabilíssim, no? Un senyor que té aquella capacitat per a reinventar-se tantes voltes i viure, això és una vida intensa, plena, i mira, totes les vides de totes les persones, que cadascú que ens senta sap perfectament que la novel·la més important és la de la seva pròpia vida. Tots som una novel·la, no? Cada vida és una vida de novel·la. Però Gossà és vida que, apassionant, representativa, simbòlica, icònica, eh? Allò que dius, una novel·la que sigui el retrat, no? Icònic, simbòlic del segle XX valencià, la d'Enric Valor, eh? I si no, llegiu la veu d'Enric Valor i Hernández en el llibre Enric Valor Memòries i comprendreu quina vida tan intensa en l'esfera pública i en la projecció pública, però també en el redós més íntim, eh? El senyor Enric Valor, caram, no explicaré res d'això ara, però caram, quina vida complicada, intensa, rica, diversa, sorprenent, brutal. Ja dic, no sé si ho haguera encertat presentant-lo en comptes del Premi d'Assaig, el Premi de Novel·la. Com a mínim haguera sigut una humorada bona. Enric Valor Memòries, publicada per l'Institut Alfons el Magnànim. Però, diguem, a banda d'esta recomanació, d'esta entrevista amb trampa, clar, per ahir va surant un material que tu ja has comentat, que és ixa novel·la inèdita, que és bàsicament La vida d'Enric Valor per Enric Valor. I clar, si la pregunta és, això ho veurem alguna volta? Com? No, clar que ho veurem. En el mateix llibre, Enric Valor Memòries, reprodueix la part que s'ha conservat, eh? Perquè és una novel·la que no es va acabar de... No la va acabar, eh? I era majoria... No ho sé si potser se'n va penedir i va dir això no ho publicaré perquè quede massa nu, massa exhibit, no? en les meves intimitats. Però la part que se'n conserva està reproduïda íntegrament en el llibre, eh? I a més està comentada perquè la gent puga... Hi ha un llibre molt interessant, introbable, que es diu L'oncle Enric Valor, que és una biografia, diríem, no autoritzada de converses amb Enric Valor, ara sí Enric Valor i Vives, l'escriptor, a càrrec de Josep Valor i Gadea, que era el fill de Josep Valor i Vives, el germà d'Enric Valor, per tant, nebot, de cosí germà d'Enric Valor i Hernández. I clar, això és un document extraordinari perquè ja s'explica totes les circumstàncies de la vida personal d'Enric Valor que l'escriptor li va voler contar al nebot. Jo he de confessar que si això no haguera estat publicat abans, potser jo haguera... no ho sé, haguera sospesat molt bé si publicava, però el que faig és posar en contrast la informació que ja estava publicada per a dotar de claus de lectura aquella novel·la inacabada que no és una autobiografia, sinó una autoficció, això ho hem de... Però és que eixe joc és el que, no sé, Temps de batuda, és una novel·la d'Enric Valor en què també es parla de la pròpia vida i pots fer una codificació dels personatges i dius, home, este és ell, aquell és l'oncle que va estafar en l'herència... Son pare d'Enric Valor, l'altre és... I els personatges tenen una... És igual que els Cassana. Cassana no és Castalla, però és i no és Castalla. És un document que gràcies a la generositat d'Enric Valor i Hernández, va arribar a les mans i que ara qui vulga podrà llegir perquè està íntegrament reproduït en Enric Valor Memòria. Sí, sí, però reformule la pregunta. Veurem acabada aquella novel·la inèdita? No, jo crec que no. No, perquè Enric Valor no la podrà acabar, per raons òbvies, no? L'ordenador de les galàxies, que a ell li agradava de dir, no?, per a referir-se a la idea de Déu, no ens concedeix un pont de comunicació, no?, a més enllà de la mort. I jo crec que seria una traïció per part de ningú agafar... Vols dir, la pregunta, vols dir, hi haurà cap escriptor que s'atrevirà a dir ara l'acabo jo la novel·la que va encetar Valor? Efectivament. Sí, no ho sé. Jo no ho faria mai, eh? Jo crec que... No ho sé, hi ha gent per a tot. Igual algú... A mi no m'interessarà. A mi m'interessa el document des del punt d'hora que això era una aventura literària que el mateix Valor portava entre mans. La va anunciar, eh? Perquè hi ha un llibre per a qui li interessa l'univers valorià, hi ha un llibre imprescindible, el de Rosa Serrano, que es diu Converses amb un senyor escriptor, Enric Valor, Converses amb un senyor escriptor, i allí és que venia de dir, i ara vostè, no sé si Rosa Serrano ja havia compromès poder-li editar aquella última novel·la, i per això és que jo li faig la pregunta al fill, dic, escolta, Rosa Serrano explica, això és veritat que ton pare estava treballant encara en una novel·la inèdita aquest dia?
I diu, si és veritat, vols veure-la? I és quan trau aquella carpeta blava, no?, amb gometes d'aquelles acadèmiques, obri i dins apareix aquella meravella de document que és el que ara donem a conèixer. Si algú a partir d'ahir vol completar una novel·la, doncs cadascú juga el joc de la creativitat com creu. Jo certament, si fos novel·lista, no ho sé. No ho sé. Mira, un gran novel·lista com és Francesc Gisbert, el que ha fet és, a partir de la documentació de la vida de valor, novel·lar-la. I això sí que crec que és bonic, no? Igual que Silvestre Vilaplana va novel·lar en Les cendres del cavaller, la biografia de Joan Martorell, doncs en el jove Enric Valor, Francesc Gisbert ha novel·lat els primers anys i és una novel·la recomanabilíssima, no?, com tot el que fa Francesc Gisbert. Però agafar la mateixa novel·la de valor i acabar-la, home, si algú volguera jugar la partida, té fins i tot el planning, que dirien els anglosaxons, de la novel·la, amb tot l'argument, per on ell volia passar. I bé, però no ho sé, jo m'interessa el document en si mateix, no ho sé, si... A mi no m'interessaria, jo crec que novel·lar la vida de valor, sí, i fer-ho, doncs, aprofitant aquell document, sí, però ja serà una novel·la nova, no serà la novel·la de valor, en qualsevol cas. Enric no pot finalitzar la novel·la, però vaig a Joan Martorell tampoc no finalitza el Tirant. Això ho hauríem de discutir, Això del Tirant, jo crec que fins al socarrat és de Joan Martorell. I no ho crec jo només, Els medievalistes de major prestigi i de solvència cada volta més convergeixen a comprendre que allò de Joan Martí de Galba, que allò és de puny i lletra, de puny i lletra. Bueno, els textos medievals després es copiaven i tot el món ficava cullerada. La noció de plagi i de manipulació no anava regulada pels copyrights com en l'actualitat, però n'hi ha tantíssims elements de coherència argumental en el Tirant lo Blanc que justifiquen que el desenllaç s'està preparant i dialoga amb altres passatges. Això és una de les passions meues, que en fi, no, allò de posar els dos noms, no, el de Galba ens el podem estalviar. És una genialitat tan gran de Joan Martorell, a més, que té a veure amb les seues vicissituds biogràfiques i allò de Martorell, l'esperit de dalt a baix del Tirant lo Blanc, autoria única. Martorell, deixa'm que em mulla tant. Tot s'ha de matisar, i és possible que Galba, que sabem que va tindre el manuscrit, que hi ficarà cullerades, però no és que les, allò de les tres quartes parts que diu el Colofó, les tres primeres quartes parts les va escriure Martorell i Galba la va acabar. No us ho cregueu. No us ho cregueu, com a mínim. Val? De fet, Fuster, en la conferència aquella de consideracions sobre el Tirant, ell mantenia encara la idea de la doble autoria, però també és veritat que no disposava de tots els documents que després van aparèixer sobre la biografia de Martorell mira que el digueu una cosa. El Tirant és una genialitat tan bèstia que costa de creure que jo no responguera al projecte literari d'un únic amet pensant. No, fora tan difícil que quatre mans s'avingueren a adobar. Té tants elements de referència recíproca, respon a una cosmovisió tan singular de la crisi que s'està produint en el segle XV i que desembocarà en un canvi de paradigma de l'edat mitjana al Renaixement, que això fan pensar en una única i genial autoria, que és la de Joan Martorell. Bé, has enfilat totes les diferents d'aquesta entrevista. Hem pogut conversar, encara que sigui ben poc, amb Joan Fuster en aquesta última reflexió. Bé, Joan, jo crec que hem passat prou del temps de l'entrevista. Ha sigut una delícia poder escoltar-te. I, vaja, reiterar el nostre agraïment per la teva amabilitat, i ja saps que tens la porta oberta d'este programa i d'este estudi per a tornar sempre que vulguis. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. També crec que es nota això. M'ho he passat molt bé xerrant-la amb tu, no?, perquè hi ha la complicitat necessària per a fer-ho. I jo recordo que Bernat Capó, amb qui m'ajuntava moltes voltes, sempre diu, quan facis gestió cultural, Joan, tingues en compte que a tots ens agrada que fem cas, que la gent faci cas de nosaltres. A tots, volia dir a tots els autors. I és veritat, és una gran veritat. A tots ens agrada que ens faren una mica d'atenció. Doncs a tu i als teus oients, moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes gràcies per l'atenció que m'heu dispensat.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.